agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Esperen que estiguin còmodes per a seguir-nos en el programa d'avui, que tenim dos assumptes. Després parlarem d'un campus musical, va ser el nom de Vicky Foods. El seu director, Vicent Mengual, músic, compositor, sap molt bé que té entre mans en aquesta primera edició d'un campus musical que tindrà lloc en juliol, però fins a este diumenge, dia 20, es poden fer les inscripcions. Així és que els joves de casa, els més joves de casa, si tenen gana de passar-ho bé i aprendre, tindre coneixements musicals, aprofiten aquesta oportunitat. Després ho contarem, però la primera parada d'avui es du a parlar de Francisco Brines. Ja saben, perquè esta setmana continua sent notícia, no deixarà de ser-ho, però torna a ocupar els titulars a motiu d'aquest acte important, simbòlic, emotiu, que ha tingut lloc en la seva casa natal i la seu de la Fundació Francisco Brines, amb ese lliurament oficial ja a l'Institut Cervantes del seu llegat a través de la Caja de les Letres. Ja sabem què és el que conté aquesta caixa i això no ha fet més que començar. I anem a conèixer-ho de la mà de la directora de la Fundació Francisco Brines, ja sabem de qui parlem, Àngels Gregori, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Tornem a parlar una passa més pel que fa a ese llegat de Francisco Brines, la caixa de les letres, no?, de l'Institut Cervantes, que ja està a Madrid, esa caixa, veritat? Sí, el dimarts ja va eixir el cotxe cap a Madrid i ja està dins, i la veritat és el que tu dius, que no ha fet més que començar i ara que no està Brines, més que mai tenim el compromís i el deure en continuar el seu llegat, tant en una caixa com en la difusió de la seva obra. Va ser un moment molt emotiu, no? Tu vas ser, evidentment, una de les persones, les poetes que varen fer una lectura, varen depositar el seu llibre en aquesta caixa, a més de poemes inèdits de Brines, en aquesta adolescència, no?, en aquesta crisi de religió que s'ha comentat. Una caixa que conté molt de material, però hi ha molt més. Comentaves que fins i tot dibuixos, i ell també guardava les multes d'elles. Sí, perquè Brines no es distinguia per ser un gran conductor. Era molt temerari a la carretera i, de fet, aprofitava tots els semàfors en roig per escriure poemes. I quan obris les caixes veus que ho tenia tot molt ben guardat, perquè sa mare ho guardava molt bé. Al costat de les multes hi havia molta correspondència, però clar, el que ha sorprès és trobar-se tanta quantitat de material inèdit i sobretot trobar el llibre que ell va escriure quan tenia 15, 16, 17 anys, que va perdre, que no va poder recuperar i que uns pocs dies abans de morir-se encara el van poder llegir els dos i estava feliç i emocionat en la descoberta. Són els miracles que deies tu, així ho qualificaves, ese descobriment del llibre que es ve allà perdut, miracles del Premi Cervantes. Sí, perquè aquestes coses passen, perquè quan el poses a treballar en un autor, les caixes de Brines estaven de mudances, de les mudances que havia fet guardades en casa, però clar, quan el poses a fer una exposició,
comences a traure coses que fins ara no s'havien tret. I clar, aquestes coses passen a voltes. Siga, clar, trobar un llibre inèdit no passa cada dia, i que siga de Brines encara menys. I també tu vas fer referència a esos dibuixos, no? que eixiran a la llum. Suposo que sí, perquè, a veure, no és el millor llibre de Brines, perquè és un llibre escrit en la seva adolescència, però contextualitzat és un material molt important, no només per als seus lectors, sinó també per als investigadors de l'obra de Brines. I tot això al costat dels dibuixos, això ja ho feia Lorca, en Poeta en Nova York, ja són poemes i il·lustracions, i és molt important també per captar la sensibilitat estètica i artística de Brines. Al costat d'això també hi havia també molts quaderns, moltes anotacions, moltes proses. Es notava que Brines començava a escriure proses dels primers viatges que feia a Cuenca, a Salamanca, a Valladolid, i ha estat molt bonic trobar això i que ho pugui, que ho hagi pogut disfrutar fins a l'últim moment. Tu el consideres una afortunada per el fet d'haver pogut viure, compartir amb Francisco Brines eixa tria, eixa selecció d'aixos materials que ara ven a ser dipositats en la caja de les letres de l'Instituto Cervantes. Tu vas compartir aixos moments i suposa que degué ser una tria de bojos, no? Per triar entre tant de material. Sí, va ser una tria de bojos perquè jo recorde anar-me'n a Barcelona en una maleta només de documents de Brines i tindre la casa tota escampada a veure què triàvem, què posàvem dins la caixa, què posàvem en l'exposició. I per a mi va ser molt bonic quan Brines ja no estava, poder estar amb ell tan a prop en tots els materials per decidir què es posava i què no es posava en la caixa. Esta setmana l'atzar ha volgut que comencem. Vam començar el dilluns amb el llegat del Cervantes i acabem demà. Demà tenim la reunió del jurat dels Premis Francisco Brines, que demà venen el jurat de tota Espanya, ens reunim i el dilluns farem públic els guanyadors. Mm-hmm. El dilluns, perfecte, ja són els primers noms propis, no? d'aixa convocatòria dels premis, que també tanta il·lusió li feia a Brines, no? el fer una realitat. Sí, Brines sempre explicava que a ell el va ajudar molt, que va ser... En realitat, el que fa Brines amb els premis i amb la Fundació és un acte de generositat, no? Perquè ell sempre deia, jo no vull que siga una casa de difusió de la meva obra, sinó que siga la casa de la poesia en general. I ell sempre explicava l'oportunitat que va suposar per a ell, quan era molt jove, poder publicar un llibre a través d'un premi, per la difusió i per tot la promoció que això comportava. I ell tenia molta il·lusió en això, en fer un premi de poesia en castellà, un premi de poesia en valencià, i que els autors tingueren les mateixes possibilitats que havia tingut ell de jove. Així és. De fet, ell ho va comentar en esa resposta d'agraïment a ese vídeo que escolars de la seva localitat d'Oliva li van fer com a homenatge, no? Com a reconeixement, que deia que ell volia que, com ell va ser, que continuaren havent prínceps i princeses de la poesia, no? Exacte, i això, i aquest vídeo va ser l'últim enregistrament en vida que Brines va fer. Li tenia... Ell cada vegada que els xiquets de les escoles d'Oliva li enviaven una felicitació, feien alguna obra i li l'enviaven, tenia una il·lusió tremenda, no? Jo hi dia això, jo vaig ser príncep de la poesia, ara vos toca a vosaltres agafar el relleu. No podem acabar esta xerradeta, Àngels, sense fer menció. Començàvem el dilluns amb un plat fort, com era ese acte, no? del lliurament, del llegat de la Caja de les Letres per a l'Instituto Cervantes, que ja està allí, ens acabes de dir. S'obrirà quan es complisca, ja n'hi ha data, veritat? Sí, s'obrirà el 22 de gener de l'any 2032, que seria el dia que Brines va néixer. 100 anys del naixement de Brines, perdó. En el 2032.
Deia jo, començàvem la setmana amb aquest acte tan emotiu i esperat en l'ELCA, en sa casa, la seu de la Fundació Francisco Brines. Tu eres directora de la Fundació, però vas a finalitzar la setmana, com aquell que diu, també amb aquest acte, també suposa que emotiu per a tu, la presa de possessió, junta a Vicenta Tassa, com a membres de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, no? També un reconeixement. Sí, això m'ha fet molta il·lusió, perquè realment quan veiem les acadèmies de la llengua sempre ens pensem que som policies de la llengua, no? Que es dediquen a la gramàtica, a la lexicografia, a la onomàstica, i no, una acadèmia de ser... Sí, llocs tancats, oscurs... Exacte. I una acadèmia de ser una cosa viva, no? Està, evidentment, tota la feina que hi ha al darrere per fixar la normativa, però també el foment social i l'ús social que fem de la llengua. I que a mi m'hagin triat com a escriptora, com a poeta, igual que a Brines en el seu moment en la Real Acadèmia com a poeta, a mi això m'encanta. Molta feina per davant. Sí, molta feina, però hem entrat les persones, molt bona companyia també, la gent que es queda i també les sis altres acadèmiques que entren, entra gent jove, entra gent amb ganes de fer molta feina i jo crec que és un equip que pot treballar molt bé amb molta feina que dius, Dani, per fer i treballar. Pues ara ja la pròxima parada és per veure els noms propis, els primers noms propis de les persones guanyadores d'aquest premi Francisco Brines. Així és que tenim una nova cita pendent. Àngels. El dilluns ho sabrem. Perfecte. Gràcies. Una forta abraçada. Una abraçada, Dani. Gràcies. Adeu. I ara sí, adeu. Punt i seguit. Comentàvem, primer campus musical Vicky Foods. Al capdavant, el seu director, coordinador, tot un músic reconegut, compositor, Vicent Mengual, que té ganes de que arribi aquest moment per a desenvolupar aquest campus musical. Així és que anem a donar pas a la entrevista que hem gravat amb Vicent Mengual per a conèixer aquest primer campus musical. Ahí està. Aquells que estiguin a casa, que tinguin entre 12 i 18 anys, tenen al seu abast una proposta musical, Campus Musical Vicky Foods. I ahí està clavat també el que és el col·lectiu musical de Benirredrà. Amb nosaltres, el responsable d'aquest campus musical, Vicent Mengual. Vicent, hola de nou. Moltes gràcies. Escolta, nosaltres encantats de tornar a parlar de música. Parlem d'aquest campus entre 12 i 18 anys i fins al pròxim dia 20 de juny, diumenge, si no falla la memòria, es pot fer la inscripció per a participar en aquest campus amb la finalitat de... Doncs bé, el campus musical és una proposta, una idea que naix arran de la pandèmia, de dir, n'hi ha que fer algo, tenim que buscar projectes que dinamisen la societat, que dinamisen l'entorn, que aposten per el futur de les noves generacions. I jo, dins del meu àmbit, que és la música, em vaig tirar al ruedo, com sol dir, i vaig crear el que és aquest projecte, el primer campus musical Vicky Foods, destinat, com bé has dit, a gent entre 12 i 18 anys, és a dir, gent que estiga estudiant el grau professional de música. I la idea del campus és el que estic dient, els valors com la socialització dels músics, creació de nous vincles d'amistat, respecte al medi ambient, perquè es farà a l'aire lliure en diferents punts de la localitat de Benirredrà. I tot això aglutinat baix el paraigües de la Fundació Vicky Foods, perquè ha sigut objecte d'estudi aquest campus i la Fundació ha decidit apoyar-lo. Tot això el que farà serà poder gaudir d'una setmana de música, d'amistat, d'estar a l'aire lliure i de poder socialitzar entre el futur de la nostra societat, que són els més joves. Campus, dèiem, és una iniciativa més en aquest moment, no?, per a reactivar, podríem dir, la música, l'activitat, perquè l'interès per la música ja existeix. Per escriure's, com s'ha de fer? Aquella persona que estigui interessant ens diu: ostres, fins al diumenge puc fer la inscripció per a participar en aquest campus, què ha de fer? On ha d'acudir? Fàcil, en la pàgina web campusmusical.es, www.campusmusical.es, tenen tota la informació,
tenen un apartat d'inscripció i tenen tota l'explicació del que és el campus, que a part té una vessant molt important, que és el plus de qualitat que he volgut donar-li al campus, perquè el plus de la qualitat ja ve donada tant per el lloc com el fet, com per les infraestructures que van a poder gaudir els alumnes, com per el professorat que anem a tindre, el claustre de professors. Estem parlant de professors de conservatori, solistes d'orquestres, és a dir, gent d'un molt alt nivell. Tot això faria d'un campus ja excel·lent, però el plus de qualitat, el màxim, l'han volgut donar amb un aire benèfic. El 100% de la inscripció que pagaran els alumnes que vinguin al campus són 40 euros d'inscripció. Està obert a 100 alumnes, matemàtiques fàcils, 4.000 euros. Sí. Van destinats íntegrament per a una causa benèfica. Una causa benèfica que en aquesta primera edició hem cregut convenient que siga per a la ONG de nivell nacional Acción por la Música. Acción por la Música és una ONG que naix de la idea del sistema d'orquestres joves de Venezuela, que es va crear en els anys 90, que el que fa és a tots aquells joves que estan en situació desemparats, que viuen no tenen recursos, no tenen mitjans per a viure, el que fa és poder proporcionar-los una eixida en quant a la música. Aquesta pròpia idea es va absorbir així en Espanya amb aquesta ONG que es diu Acción por la Música, i el que fa, tenen una sèrie de projectes de traure a la gent en situació, diguem, de pobresa o de desavantatge respecte a la resta de la societat, per tal de poder donar-los un futur. Aleshores, clar, tindre una fundació com Vicky Foods que aposte per este campus i que, a més, diga, nosaltres apostem, nosaltres aportem el múscul econòmic per tal de poder fer aquest campus, i damunt li donem un caire solidari d'aportar més a la societat, que és revertir tots aquells, diguem, beneficis o ingressos que puguem tindre de la gent que ve a formar-se, el revertim en la societat per tal de, pues això, continuar creant oportunitats per a aquells que no ho tenen. Quin és el període des del calendari, quan arranca i com s'estructurarà el desenvolupament d'este campus? Perquè has dit que són diversos espais. Sí, correcte. És a dir, per a ser una primera edició, la veritat és que també hem volgut ser un poc cautes. Hem volgut a veure com es desenvolupa tot. També és cert que venim d'un moment del qual venim, que està costant un poc menjar i arrencar en les activitats. Aleshores hem volgut anar a poc i ho farem del 26 al 30 de juliol pels matins. En Benirredrà tindrà una sèrie de classes pràctiques amb els seus instruments, els seus respectius professors d'instrument, després els aglutinarem en agrupacions, una orquestra i una banda, per tal de que el divendres dia 30 a les 8 de la vesprà farem un concert de clausura del campus per a que la gent pugui veure, pues, tot el que s'ha fet, tota la tasca que han portat a terme al llarg d'aquests dies. I la veritat és el que estic dient, ho fem a l'aire lliure, també per consciència sanitària, de dir, tenim que curar-nos, tenim que cuidar-nos entre uns als altres i poder mantenir pues estar a l'aire lliure, les distàncies i tot, però també l'altre punt de vista és el posar en valua un espai arquitectònic com és una ciutat que té moltes deceres, té molts cantons, moltes places molt boniques que, per desgràcia, les tenim, passem de llarg i no li donem la importància que tenen. Aleshores, en poder focalitzar cada grup instrumental en cada un d'aquests punts emblemàtics, el que farà també serà posar de manifest que tenim un patrimoni que tenim que protegir i que tenim que difundir. I si ho ajuntem ja amb educació pedagògica i la música, la excel·lència i la qualitat està assegurada. La música torna a ser l'excusa per a disfrutar, passar-ho bé i formar-se. Com sempre, la música per delante, però tota la resta darrere. Nosaltres, així, tot l'equip de Teresa Fort, encantats de fer-nos ressò d'aquestes iniciatives, perquè ara, durant aquests mesos, anirem fent homenatges merescuts a lo que és la música. Més concret, serà la música de banda, però veiem que la música, en aquest cas, també s'arriba a través del campus musical de Vicky Foods, de la mà de tot el col·lectiu de Benirredrà. Moltíssimes gràcies, Vicent, per tornar a este temps de magazine a seguir parlant de música, que no serà l'última vegada. Gràcies a vosaltres i esperem que no siga l'última vegada. Hola, benvinguts al col·legi. Estem molt agraïts i agraïdes per poder participar en aquest projecte i des d'ací volem donar gràcies a l'Ajuntament Secció Educació i a totes les persones responsables de la seva creació, entre altres el nostre estimat mestre Vicent Mengual. Som els xiquets i xiquetes de 6è de primària del col·legi Gregori Mayans. Anem a interpretar un fragment de l'obra La Revoltosa. El duo de Felipe i Mari Pepa, de Ruperto Chapí. Aquest és un compositor molt important dins del gènere la zarzuela. Naix a Villena, un pare d'Alacant molt proper del nostre. Ei, fins aquí, així a Gandia,
tenim un carrer dedicat a ell. Ens ha fet molta il·lusió poder treballar a classe. I poder mostrar a tots i totes. Esperem que vos agrade. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia. Con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.